Aquest grup de nenes, les grans, les de secundària, que ja porten molts anys, ja tenen taules, doncs ens presenten, són els gargots, i ens presenten l'amor a la màxima potència. Tots hem estat adolescents i encara recordem que ho viuen tot amb molta intensitat. Les emocions són una muntanya russa i l'amor una explosió de focs d'artifici. Un grup d'amigues, avui, ha quedat i segur que parlaran de com veuen elles la vida i, per què no, també riurem una estona. Advertiment, tot el que veureu i escoltareu està basat en la ficció i no té res a veure amb la realitat, o potser sí. Evelyn, on ets? Fa més de 5 minuts que t'espero. Farem tard al cinema. I el que és pitjor d'un noi és que passen de convidar-lo a casa a portar-lo tot arreu. Això ha de ser una estratègia. La segona opció, el control.
Mai heu pensat que les mares tenen com un superpoder? Sí. Abans de fer o fer alguna cosa, ja ho sabem tot. Quan entres a casa i amb aquell to de veu te diuen vine cap aquí. Els passejos interminables. Quina mandra. Compartir berenar i malalties infeccioses. El primer petó. Ai. I els noms que useu, ridícul. Cari, Cookie, Petit Amoret. Potser això ho fan per no equivocar-se. M'imagino el profe passant llista. Cookie García. Presente. Cari López. Aquí! Amor del meu cor Sánchez. Coseta Martínez. Jo. És ridícul. Cal reconèixer que Hollywood ha fet molt mal. Totes volem viure les nostres històries d'amor que ens venen. I no ens oblidem del gran Disney que ha fet amb els contes. Ens ha donat, ens ha dit que tot és possible. La Caputxeta, La Ventafocs. Pocahontas, La Sirenita. la Blancaneus. Buscando a Nemo. Buscando a Nemo. Sí, també. Qui no s'ha imaginat mai el Titanic amb la brisa marina i la llibertat? Gris a full, dos enamorats transformar-se pel seu amor. This car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning! Greased O dir-t'hi Nancy, quan ell li diu no permetiré que nadie te vincule i la treu a ballar. És la meva
tinc 12 anys. Tia, tu no ets normal. Jo? Jo un dia vaig intentar ser normal i van ser els 3 pitjors segons de la meva vida. Pues a mi una vegada em van dir que em deia Alicia, perquè venia del País de les Meravelles, que eren uns treballadors que ficaven la vida al centre. L'amor platònic. Doncs mireu, el meu amor platònic és el professor de física i química, que està com un queso light. Tia, que és molt vale. Amor de mare. El nen és petit i mig a dormir. La mare se'l mira i junt a bressol. No el deixa mai sol, joiosa sospira. I vetllant el seu son amb amor, ella pensa tranquil·la i ditjosa. El meu fill val un món i un tresor, i l'adorm tot cantant i amorosa. E brilhar aos teus sorrindo pensa tranquila e vitinosa ao meu filho vale um tesouro e menor tot cantar de amor. Fes nones, reiet, fes nones, fill meu, que ets un angelet que m'ha baixat Déu. Li ves a la cara i li ves el front, petons d'una mare i el més gran del món. Yes, Lord, yes, this Lord has it's true, El nen és més gran, la mare plorant, li diu que no surtis de nit, que ja fuig els enemics i treballa i estudia. I tapant-li els defectes que té, l'aconsella i el guia pel camí del bé i del treball i del bé, que és el que ella desitja i ansia. Perdona, fill meu, quin mal la cabeza. Deu ser algú, ningú? Fes cas una vella que sol
els viu perduts. Veient-te perdut, per tots despreciat, perquè no has vingut aquí al meu costat. Així, no